Bon dia, som les 9 del matí, ara vaig cap a Call d'Atenes. És 24 de desembre i avui hi ha la cursa, la torronada, i m'he apuntat a la distància de 4,6 quilòmetres. Bueno, sembla que ha fet bastanta fresca aquesta nit. Joder. Joder. També hi ha una mica de boira. Mola. Però què seria de la Plana d'Eric si no hi hagués boira, Bueno, ja tinc el dorsal. Carda molt fred, no sé si corre amb el jersei, perquè carda molt fred. Bueno, jo fa estona que les del dorsal 361 i 367 estan passant... Bueno, però una mica de volta. Crec que clarament s'ha d'anar amb el jersei, perquè fa molt fred. Vinga, i una mica de més, una mica de xis. Vale, es pot fer de més, es pot fer de més, Us ho dic, Bueno, veig molt bon humor, però quan estigueu corrents ja veurem si sou canells, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, supera! Ui, sí, bueno. Ja ho tenim! Estem aquí! És la torronada de Call d'Atenes 2023! Benvinguts tots i a disfrutar d'aquest dia tan... Vaig fer de resistir. Si fa una volteta així. Aquest juliol era horrible fer esport. I a l'agost i tot. Bevies un litre d'aigua per sortir una hora. Un quilòmetre i mig. Bueno, anem passar la divisió de la llarga i la curta. Sí que em quedo sol. 2 quilòmetres ja. Ai. Ui. Va fent pujadetes, però no són gaire dures. Quilòmetres i ara passen els primers de la llarga. Tres quilòmetres i arribant al poble estic força bé. Molt més ràpid del que esperava. He fet tot un quilòmetre sota 6, la pujada 7, perquè si no patem ara. Ojo, pujada. Uf. Bueno, calma i passes molt curtes. Ai. Uf. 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 Ai, ho hem fet. Ja està. Va, últim quilòmetre. Merda, ve una altra pujada. Ai, a la plaça. Hòstia, em moro. Ai.
Bueno, hem de fer una volta encara. Hem de fer volta. Ai. Estic ja fundit, totalment fundit. Ai, ai. Ja hi soc, ja està. Ja hi soc. Joder. Ei, què tal? Ja se va llarga. Holy fuck. Hòstia. 27, no sé. Molt bé. M'ha sortit de 6-12. Poder una mica menys en realitat. Superant expectatives. El 113, el 30, el 61, el 78, 62. Una taparella. Bueno, ja cap al cotxe i, bueno, el que he dit abans, estic molt content amb el ritme, tinc el genoll una mica fluix ara, però com un dia normal. I també ve gent de Taradell, així que saludes, no sé, agradable, molt agradable.